Soc Marcel·lí Antonès Roca, soc artista. Hòstia, Déu-n'hi-do, no? Treballo en un territori que plega sense cap divisió de fronteres les arts escèniques i les arts visuals, i fa molts anys que em dedico a això i aquest és el meu ofici i la meva feina. Des de fa uns 15 o 16 anys aquests dos camps s'han trobat per la tecnologia i d'alguna manera el traspàs entre aquests dos mons està, diguem, en la meva obra té un procediment coherent perquè hi ha un desplaçament de la figura de l'autor a la figura de l'usuari a l'actor, de l'autor a l'artista. Alguns dels meus treballs tenen elements robòtics, tenen molta animació interactiva, utilitzen eines que normalment s'utilitzen només en l'àmbit de la web i que són incorporades per fer una performance o una instal·lació, etc. Jo penso que en l'activitat artística és difícil dividir la matèria de les idees. Jo crec amb la capacitat encara crec amb la capacitat que l'obra sigui capaç de transmetre idees, emocions, sense moltes vegades la necessitat de tenir un títol. Òbviament, l'art contemporani avui ha seguit una tendència que tots els elements afegits a l'obra de vegades són més importants que la pròpia obra. Aleshores, no és el meu cas. El meu cas d'alguna manera intenta que l'obra sigui capaç de transmetre per si mateixa idees, emocions, conceptes i a més que tingui un títol o que tingui una referència que la contextualitzi a unes idees filosòfiques que l'empenyin. La tecnologia s'ha associat a una sèrie de pràctiques que anaven lligades a certs procediments com l'aleatorietat, la geometria, en fi, la programació, la virtualitat, en fi, tota una sèrie d'elements que distanciaven els procediments formals de l'obra de la materialitat del seu univers àptic. Contràriament a aquesta direcció, el meu treball ha tendit precisament a intentar utilitzar aquests procediments tecnològics sobre una idea de la corporalitat, de l'emotivitat, de la sexualitat, de certs temors, la mort, per exemple, i també la incorporació d'elements reals, és a dir, com pot ser la robòtica, o sigui, elements tangibles que es toquen, màquines, o, per què no, elements biològics, com coses que he fet amb bactèries, coses que es podreixen, etc. El robot interactiu Joan combina carn amb tecnologia i la veu li dona vida. Res que veure amb la realitat, amb la corporalitat, i tanmateix jo proposo un món totalment contrari a això, que és el món de les coses que es toquen, el món de les coses que es transformen pel pas del temps, el món de les coses que s'oloren, es masteguen o que fan plorar o riure, no sé com dir-ho. L'activitat artística és una forma d'interpretar la vida, i aleshores per mi, per una forma, una tècnica com pot ser la filosofia o pot ser, jo què sé, la religió, la política, és una forma d'enfrontar-se davant de la vida i aleshores tu et fas les preguntes a partir de les eines que et proporciona l'art. Per mi l'art és també una qüestió de llibertat, és a dir, és un procediment que precisament produeix un sistema de retroalimentació a través de la pròpia materialitat. Moltes vegades tu t'enfrontes a l'obra sense tenir una idea molt clara de com serà i la mateixa obra t'ho va dient. És a dir, aquest procés de retroalimentació que pot ser, per posar un exemple, l'escriptura automàtica dels surrealistes, a començar un dibuix sense saber un mural, sense saber on et portarà. Aquest procediment obert, de fer un text obert o d'una creació oberta, em sembla molt important i una cosa molt gratificant. I després jo penso també que l'art és una cosa que afecta tots els segments de la vida. No entenc, des de la meva perspectiva, com a Marcel·lí Antonès Roca, és a dir, no veig que l'art sigui només la pintura, la poesia o la literatura o el teatre. O sigui, no hi crec en això. Jo crec que és precisament un terreny, per aquestes dues raons que jo apuntava abans, la raó de pensar que és una eina per entendre la vida, la possibilitat
d'escoltar i de treballar amb totes les eines que se't donen, veig, per tant, també que és un univers, com un sol univers. I des d'aquesta perspectiva jo no veig cap barrera o cap frontera entre les arts visuals i les arts escèniques.